Som-hi amb la meteo, continua la ratxa de pluges a Catalunya amb calamarsades i una refrescada de les temperatures. Aquest dimarts, un altre dia inestable, boig, canviant, típic de la primavera, al matí amb prou estones de sol, com veiem des de Valls, grans clarianes, tot i que després a la tarda s'ha anat girant el temps. Així doncs, des de Lleida, un dia força més ennuvolat, gris, amb aquestes boires que s'han format a primera hora del matí, també a l'interior de Catalunya i en algunes valls, i des del Port de la Selva, a l'altra punta de Catalunya, al Cap de Creus, també un dia de nuvolositat abundant. Fins i tot s'han escapat algunes gotellades en forma de dècimes de litre. I des de Barcelona, doncs, una situació molt semblant, amb aquest cel força tapat, aquest espectacular timelapse dels núvols baixos com anaven entrant per Barcelona, i fixeu-vos com es pot apreciar aquesta petita cortina de pluja que tenim cap a la part alta de la ciutat, mirant cap al Tibidabo. Aquí veiem com està una mica més difuminada. Doncs bé, des del radar podem veure aquests ruixats dispersos que s'han format al matí, i després, a partir del migdia, que és aquest moment d'aquí, veiem ja com ha començat la maquinària de les tempestes. S'han format com bolets a qualsevol lloc de Catalunya, especialment intensos en aquestes zones del prelitoral, amb aquests nuclis vermells aquí que ens indiquen la presència de patacs d'aigua i també de grans calamarsades. I la gran notícia d'aquestes últimes hores ha estat el retorn de la neu, que podem veure com nevava des del pas de la Casa d'Andorra, cota de neu que ha baixat ben bé fins als 2.000 metres. No està gens malament per ser el mes de maig. A continuació, mapa isobàric, marcat per aquesta atmosfera força remoguda. Fixeu-vos que no hi ha anticiclons a la vora, amb aquestes línies d'inestabilitat que deixen aquests ruixats i tempestes, però el més destacable és el descens d'aquesta borrasca que es posarà aquí a l'Atlàntic. Es formarà aquest sistema de baixes pressions entre Galícia i el Canal de la Mànega, i Catalunya quedarà a la seva part davantera. De fet, entrarem dins del seu radi d'acció, i aquest front d'aquí doncs ja veiem com anirà regant diferents zones de Catalunya amb diferents tongades de pluges i de tempestes. Ho podem veure en el següent mapa de precipitacions. Aquí tenim aquest episodi de tempestes força generals de dimarts. Després, dimecres i dijous, la inestabilitat farà un pas enrere, només en algunes regions de Catalunya. Podem veure com els pròxims dies aquesta borrasca deixarà més ruixats i tempestes a la península Ibèrica cap a l'oest preferentment. Catalunya ens agafa de resquitllada, però diumenge i dilluns fixeu-vos com tornarà a arribar aquests ruixats i tempestes a moltes comarques de casa nostra. Per tant, aquests dies per portar el paraigua a prop, perquè per maig sí que es complirà la dita popular del maig cada dia un raig. De moment, per aquest dimecres tenim aquesta disminució de la inestabilitat, però encara amb algunes alertes que tenim al nord-est de Catalunya, sobretot a la Garrotxa, al Pla de l'Estany i l'Alt Empordà, amb aquestes tempestes de tarda que localment poden deixar pluges intenses acompanyades de calamarsa o de temps violent. Per tant, precaució a la tarda. Anem a la previsió del temps, amb el mapa de símbols per dimecres, que ens anuncia aquesta disminució de la inestabilitat. Per aquest dimecres sí que plourà, però a menys comarques de Catalunya, a diferència de dilluns i de dimarts. Cel assolellat a la costa de Barcelona, també de Tarragona, grans clarianes amb només alguns núvols decoratius cap a Ponent i les comarques de Lleida, i creixement de nuvolades a la meitat nord de Catalunya que descarregaran aquests ruixats cap al Pirineu, sobretot al nord-est de Catalunya, que és on trobarem la màxima activitat tempestuosa, cap a les comarques de la Garrotxa, del Pla de l'Estany i de l'Alt Empordà. Tempestes localment fortes, preferentment del riu Ter cap amunt, amb alguna calamarsada o pedregada que podria ser intensa i violenta. També aquests ruixats que podrien fregar al Baix Empordà, i no es descarta que arribi algun ruixat cap a la zona dels ports, uns ruixats que deixarien restes de núvols cap a la zona del Delta, però en principi sense ploure a les zones baixes. També algun ruixat de neu cap al Pirineu Occidental, amb aquesta cota de neu que es mantindrà relativament baixa per l'època de l'any, entre els 2.000 i els 2.200 metres. El vent serà moderat al Mestral, al Camp de Tarragona, ràfegues de 40 a 60 km per hora que poden fer una mica la guitza, però a partir del Baix Penedès i del Garraf ja cap amunt ja girarà aquest vent del sud-est, de component marítim, que transportarà més humitat. La temperatura tocarà fons a primera hora del matí, per tant, abrigueu-vos bé, perquè la sensació serà del mes d'abril, amb mínimes que es mouran al voltant dels 10 graus amunt, graus avall, en funció de la zona de Catalunya, que bàsicament dependrà de la proximitat del mar i també dels diferents microclimes que tenim a les comarques de Catalunya. En tot cas, un ambient que podríem dir relativament fresquet. Després el termòmetre sí que pujarà al migdia, però en tot cas les màximes tampoc passaran dels 20 graus, o potser en algunes zones estratègiques com a Lleida i Tarragona. En tot cas, un dia d'ambient força agradable i típicament de la primavera. I anem a l'abans de previsió pels pròxims dies.
Aquest dijous que continuaran els ruixats i les tempestes a la meitat nord de Catalunya, Pirineu i interior, difícilment arribarà a ploure a la costa, temperatures sense grans variacions, per tant aquest dia encara insegur, canviant, amb clarianes, núvols, estones també de cel amenaçador, haurem d'estar pendents del cel i portar el paraigua ben a prop, i divendres, doncs, com a novetat, podem destacar un augment notable de la nuvolositat, que ens deixarà aquest cel parcialment tapat, amb poques estones de sol, ruixats i tempestes cap al quadrant nord-oest de Catalunya, Pirineu, comarques de Lleida, poden ser algunes tempestes localment intenses cap a l'Alta Ribagorça, Pallars Jussà, Pallars Sobirà, i després també es podria escapar alguna gotellada en alguns trams de la costa central i de la costa de Tarragona, en principi precipitacions febles i de caràcter més testimonial o anecdòtic. Cap de setmana es presenta un altre cop força inestable. Estarem encara entrant dins el rei d'acció d'aquestes borrasques que vindran per l'Atlàntic i, per tant, sembla que l'increment d'aire fred en altura farà que els ruixats i les tempestes puguin fer acte de presència a qualsevol hora del dia, sobretot dissabte, que podria ser un dia tapat, rúfol, i estarem pendents d'un possible episodi de pluges generals que podrien afectar a moltes comarques de Catalunya, també amb alguna tempesta localitzada. No seran grans tempestes generals, sinó que seran vàries o nombroses hores seguides de paraigua. Per tant, un dissabte que podríem fins i tot dir passat per aigua. De totes maneres, encara queden molts dies i haurem d'estar pendents del cel a veure com evoluciona l'atmosfera. I diumenge i dilluns sembla que continuaria aquest temps inestable, preferentment a la meitat oest i nord de Catalunya, amb ruixats i tempestes a dojo. Tot plegat amb una baixada de temperatura dissabte, que serà el dia més fresquet de la setmana, després es recupera una mica diumenge i dilluns, però tot i així parlarem de registres dins la mitjana o una mica per sota, per tant tindrem un ambient relativament fresquet. I anem acabant amb aquests fenòmens meteorològics força curiosos. Això d'aquí són els núvols iridescents, o que també se n'en diu, aquests colors d'aquí, la iridescència, que tenen aquesta mena de colors com de pastís o d'un arc de Sant Martí, i que no és res més que un fenomen òptic que es forma per aquest efecte mirall que conformen els cristalls de gel dels núvols. I també, per acomiadar-nos, tenim aquest paisatge preciós, molt bonic, que podem veure des de les dunes Totori, que això d'aquí tenim al Japó, aquest paisatge que combina la neu amb la platja, i de fet és un gran desert d'uns 16 quilòmetres de longitud, doncs que en aquesta època de l'any entre el febrer i l'abril sovint està nevat i ens deixa aquest contrast tan important. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!